També estarem pendents avui de com reaccionen les borses al resultat d'aquests exàmens sobre la banca de la zona euro. Qui ens ajudarà una mica a entendre exactament què és el que s'ha valorat i per què són tan importants, el tenim ja aquí assegut. Ell és l'Oriol Amat, catedràtic d'Economia Financera i Comptabilitat de la Universitat de Pompeu Fabra i conseller de la Comissió del Mercat Nacional de Valors. Senyor Amat, professor Amat, bon dia i benvingut. Bon dia. Ens farà una classe, Ja l'aviso. Bé, intentarem fer-ho el millor possible. El que passa que les preguntes les faré jo. La primera és la pregunta mateixa que la fem als espectadors. Després d'aquest examen, confieu que ara els bancs obrin el crèdit? No hi ha excusa ja per als bancs a l'hora d'obrir l'aixeta del crèdit, professor Amat? Diria que el més probable és que veiem en els propers mesos, a poc, que hi ha més crèdit a les empreses. Ara bé, hem de tenir en compte que potser no totes les empreses aconseguiran tots els préstecs que voldrien, perquè una bona part del teixit empresarial està fent i l'ha de seguir fent un procés de desendeutament. Hi ha moltes empreses que estan molt endeutades. Ara, el que és important és que aquells projectes que són viables, que estan capitalitzats, que han sigut prudents fins al moment, doncs que aquests sí que aconsegueixin el finançament que necessiten per créixer, per crear ocupació i per tirar endavant. Hem estat tots pendents, tots, en fi, nosaltres per feina, però hi ha hagut una certa expectació sobre quin era el resultat de les proves d'estrès a la banca de la zona euro aquest cap de setmana. Què són aquestes proves? Qui les fa i per què? Aquestes proves és una radiografia feta amb una data molt concreta, o sigui, és com una foto, diguem-ne, feta a 31 de desembre de 2013 i la fa l'Autoritat Bancària Europea, conjuntament amb el Banc Central Europeu. L'Autoritat Bancària Europea és una de les mesures que ha pres Europa com a conseqüència de la darrera crisi que encara, en certa manera, estem patint. Una de les conseqüències d'aquesta crisi és haver-se donat compte a tothom que van haver-hi errors de regulació, de supervisió, van haver-hi errors en el conjunt, diria, de països, en el món, no solament a Europa, sinó també als Estats Units, i es va detectar que havia de millorar-se la supervisió i la regulació, i per això, a nivell europeu, com que després, quan van haver-hi problemes, va ser Europa i el Banc Central Europeu els que, en alguns casos, van tenir que ajudar, doncs el que ha decidit Europa, doncs anem a fer una autoritat de supervisió i aquesta autoritat, que és l'Autoritat Bancària Europea, supervisarà d'aquí molt pocs dies, a primers de novembre, aquelles entitats que tenen una certa dimensió. En el cas espanyol, afecta a 15 entitats de crèdit i el que volíem fer és, abans de començar la supervisió, doncs veure quina és la fotografia. I la fotografia era veure, primer, quina és la qualitat dels actius que tenien aquestes entitats a finals de 2013, quina qualitat, els actius vol dir bàsicament els préstecs, i en segon lloc veure també, en cas que hi hagués un deteriorament de l'economia, deteriorament voldria dir que tornés a augmentar l'atur, que seguís baixant el preu de la vivenda, que l'activitat econòmica en lloc de créixer es ralentitzés encara més. Doncs es volia veure què passaria amb aquestes entitats si l'economia torna a punxar. I aleshores els resultats d'aquestes radiografies que s'ha fet és la de 31 de desembre de 2013, la qualitat dels actius, en general, ha sortit molt bona. És la que estem veient ara en la pantalla. Això mateix. És a dir, aproven les entitats espanyoles, aproven totes. Això mateix. Tenint en compte que l'anàlisi s'ha fet a 31 de desembre del 2013, hi ha una entitat que a 31 de desembre del 2013 no aprovava pels pèls, però des de 31 de desembre fins avui, estem parlant de l'Iberbank, ha fet unes aportacions de capital molt importants, unes ampliacions de capital, i per tant avui sí que passa sense problemes aquest filtre que feia la radiografia. Si a més sotmetem a la situació econòmica un estrès, a més atur, és a dir, a condicions adverses, també la banca espanyola aprova. La banca espanyola aprova inclús amb escenaris molt pessimistes que ningú creu que puguin passar. Perquè estem parlant que l'atur a Espanya, en 2 o 3 anys, torni a pujar fins al 27%, ara ha baixat fins al 24%, doncs l'escenari advers és pensar què passaria si l'atur torna a pujar fins al 27%. Clar, si l'atur puja, molta gent no podrà tornar a préstecs i això afectaria les entitats de crèdit. També, dins d'aquest escenari advers, es fa el supòs que seguirà baixant la vivenda i en aquests moments la vivenda, el preu, està relativament estabilitzat. Per tant, són escenaris molt adversos que ningú creu que puguin passar, però que s'han fet per veure, per mesura de seguretat, diguem-ne. Jo deia abans que, esclar, aquest rànquing, fins a quin punt té un punt d'injust? Veiem que en aquest rànquing moltes vegades queden per davant entitats que han estat ajudades amb diner públic i queden una mica més avall entitats que han fet servir els seus propis recursos. Com l'hem de valorar, aquest rànquing? Aviam, la valoració és tenint en compte que tots han aprovat.
I abans que res, simplement recordar que aprovar aquest examen no és infal·lible. De test d'estrès se'n va fer l'any 2010, se'n va fer l'any 2011 i algunes entitats que havien passat després van tenir problemes. La gran diferència entre aleshores i ara és que l'economia va seguir empitjorant, cosa que molta gent no pensàvem. En canvi, ara l'economia sembla que no va cap a pitjor, sinó que va cap a millor. Ara bé, el tema és veritat que hi ha entitats que han rebut ajudes i entitats que no. L'important és que aproven i que, per tant, tenim un sistema financer més sa que fa uns anys. I, per tant, això dona tranquil·litat a la població. Ara, l'altre tema és si hi ha entitats que han rebut ajudes, doncs el que és molt important és veure si aquestes ajudes es poden recuperar. Sembla ser que en bona part no es recuperaran. Doncs, clar, aquí és molt important tindre en compte que si hi ha hagut diner públic, per tant, és diner de tots, doncs això vol dir que té que afectar a quins dividends reparteixen aquestes entitats en el futur. I un altre tema que és important és que algú pot dir, home, i per què s'ha rescatat els bancs i no s'ha rescatat una constructora o no s'ha rescatat una empresa de turisme, un hotel, no? El que hem de tenir en compte és que si no s'hagués rescatat els bancs, hauríem perdut no solament els accionistes, perquè els accionistes de moltes d'aquestes entitats han perdut en els últims anys. Doncs si no s'hagués rescatat els bancs, hauríem perdut els dipositants. I això sí que hauria sigut letal per l'economia. Si fem una mica de memòria, en l'any 29, per exemple, l'any 29 va haver una crisi similar, més forta que la que hi ha hagut ara. En aquell moment no es van rescatar els bancs, amb la qual cosa no solament es van morir els bancs i els seus accionistes, econòmicament, diguem-ne, sinó que bona part de la població va perdre tot el que tenia. Aleshores, en aquest cas, pot haver-hi hagut algun cas de persones que han perdut una part dels seus estalvis, però el que són els dipòsits, diguem-ne, els dipòsits, ningú ha perdut dipòsits. El que són dipòsits, estic parlant de comptes corrents, o el que és el concepte de dipòsit, que és el que està garantit. Què ens ha costat a tots els ciutadans, perquè s'ha fet amb diner públic, que ara aquestes entitats aprovin totes? I parlo sobretot de les rescatades. És a dir, la gent pot estar pensant quin és el preu d'haver passat ara o d'haver tret aquesta bona nota en aquests exàmens europeus, professor Amat. El preu té molts components. Un primer component són al voltant de 40.000 milions d'euros que ha posat l'Estat espanyol, 40.000 milions d'euros. Són uns diners que els hi ha deixat la Unió Europea, però en qualsevol cas és un diner que l'haurem de tornar entre tots. Per tant, en primer lloc tenim 40.000 milions d'euros. És una quantitat important. Ara, si mirem el que d'aquest test d'estrès, aquests països que han suspès alguns bancs i que hauran de recollir capital, doncs es parla d'uns 25.000 milions. Per tant, els diners que s'han posat aquí, de diners de tots, són 40.000, és molt diner. Aquest és un primer cost. Un altre cost important és que aquest diner que s'ha posat aquí s'ha deixat de posar a altres llocs. Això ha afectat a la sanitat, ha afectat a l'educació, ha afectat a serveis socials, que tothom, qui més qui menys, això sí que li ha afectat. I és un tema que és molt important que es pugui recuperar quan abans, perquè el país avui és més desigual que el que era fa uns anys. I no hi ha més desigualtat que la que genera retalls en educació. Per tant, hi ha hagut costos importants i, per tant, l'important és les retallades que s'ha fet que es recuperin quan abans, el que s'ha retallat i que es desretalli, per dir d'alguna manera. I, en segon lloc, quan hi ha hagut diner públic, doncs això vol dir que s'ha de mirar molt amb lupa aquestes entitats que han rebut diner públic, doncs s'ha de mirar molt amb lupa. I si hi ha temes de males pràctiques, el que sigui, doncs és molt important que la justícia actuï ràpid, actuï d'una manera contundent i que la gent vegi que les coses que passen serveixen per a alguna cosa. La gent ara deu estar pensant en les targetes, per exemple, opaques de Bànquia, que és un tema que aquests dies n'hem parlat molt. Per exemple. Són coses que fan de molt mal veure a les mateixes pàgines del diari, no? És a dir, una entitat ajudada amb diner, que a més ara aprova, amb unes pràctiques, en fi, com a mínim molt discutibles, no? Sí, aviam, aquest lògicament és un tema que està en mans de la justícia. L'important és que la justícia actuï ràpid i al nostre país tenim una tradició, a vegades, de justícia que no va ràpid i després resulta que hi ha indults o que es mira cap a una altra banda. Doncs el que és molt important és que la justícia actuï ràpid, això és el que tots esperem, i que la justícia sigui justa. I si és així, tot això que ha passat haurà servit d'alguna cosa. Jo deia que les autoritats espanyoles han tret pit aquest cap de setmana. Tenen motius per fer-ho? Poden fer amb tranquil·litat? O s'ha de ser una mica més prudent amb aquestes qüestions? Aviam, s'ha aprovat. L'examen que s'ha fet s'ha aprovat. Per tant, és una bona notícia. Hi ha països que no han aprovat.
Per exemple, Preocupats amb Itàlia. Per exemple, a Itàlia, clar, aquí durant 2 o 3 anys s'han fet els deures, evidentment amb l'ajuda de l'Estat, en alguns casos, i de tots, una ajuda molt important del Banc Central Europeu, que ha ajudat molt a l'economia espanyola, al igual que economies d'altres països. El Banc Central Europeu, des de l'any 2012, quan la prima del risc estava pels núvols, hi havia problemes importants per aconseguir finançament, a l'Estat estic referint-me, doncs a partir d'aquell moment s'han fet els deures amb molta ajuda per part del diner de tots, però també molta ajuda per part d'Europa. A Itàlia, doncs això que aquí s'ha fet en els últims 2 o 3 anys, a Itàlia no s'ha fet amb tanta intensitat, per tant s'hi hauran de posar ara. I segurament a Itàlia s'hauran de trobar solucions semblants a les que s'han aplicat a Espanya. El deure s'haurà d'acabar fent. Això mateix. Aquestes proves són més solvents que les que havien fet fins ara. Vostè abans repassava. Se n'havien fet i no van acabar a vegades d'afinar prou i van errar els diagnòstics i després. Aquestes per què ens les hem de creure més? Bàsicament per 2 motius. El primer és que aquesta vegada el que ha fet l'Autoritat Bancària Europea és entrar, diguem-ne... Fins a la cuina. A la cuina de les entitats i mirar les operacions creditícies amb lupa o amb microscopi dins de les entitats. Els tests anteriors es van fer més aviat des de fora. Es van fer amb grans números de les entitats sense entrar a la microeconomia de cada entitat. Per tant, ha sigut un examen molt més detallat i aquest és un factor important. I el segon factor, que encara és més important, és que els tests d'estrès del 2010 i el 2011 es van fer en un moment on moltes persones, jo el primer, pensàvem que l'economia aniria cap amunt a partir del 2010, que és el que va passar a molts països del món, i a partir del 2010 doncs, simplement va haver-hi la zona sud d'Europa que va seguir empitjorant. Per tant, els tests d'estrès no van preveure que Espanya seguiria deteriorant encara molt més. I no van preveure que es deterioraria tant. Aquestes són les 2 grans diferències. En canvi, ara l'economia va més aviat cap amunt. Hi ha núvols, també. Núvols foscos, importants. Això li volia preguntar, també, el fantasma d'una tercera recessió, el fantasma de la deflació. A Europa hi ha França, Itàlia, fins i tot Alemanya, amb uns creixements preocupants. Sí, aviam, a mi, de cara al futur, crec que anem cap a millor, en tots els sentits, però hi ha dos núvols... Què el preocupa, a vostè? 2 núvols. Un és el que deia vostè ara, és no tant la deflació no em preocupa tant en aquests moments. El que sí em preocupa és que les locomotores europees, sobretot Alemanya, s'estiguin frenant. No hem d'oblidar que l'economia espanyola, i la catalana també, encara més, depenen molt de l'activitat internacional. És a dir, estem on estem i no estem molt pitjor, perquè hem exportat molt, i si hem exportat molt és perquè França ens compra molt, Alemanya ens compra molt. Per tant, la nostra recuperació té molt a veure amb l'exterior. És l'exportació, és el turisme. Els turistes alemanys, francesos, etc., són els que expliquen una bona part de la recuperació espanyola. Després tenim tot el diner d'empreses alemanes, franceses, etc., que inverteixen al nostre país. Tot això explica la recuperació. Per tant, el primer núvol que veig és si Alemanya es frena, doncs això ens pot condicionar negativament. I hi ha un segon núvol, que és el tema català. El conflicte català, en les últimes setmanes, pràcticament totes les agències de rating americanes, Moody's, Fitch, Standard & Poor's, i també els mitjans internacionals més respectats, com és el Wall Street Journal, el Financial Times, l'Economist, etc., tots estan dient que si aquest conflicte no entra en una etapa de negociació, doncs que aquí això pot afectar el diner internacional que ve cap a Espanya, que poden veure-ho com una zona de risc, i per tant aquest és el segon núvol que veig. Si no s'inicia quan abans una negociació cap on sigui, però negociació. Que es desencalli aquest enrocament polític que suposo que aquests sensors que són els mercats internacionals i les agències detecten. Això mateix. Llavors, a les últimes setmanes, amb una insistència creixent, aquests mitjans internacionals cada vegada parlen més d'això i cada vegada avisen que si no s'inicia una negociació, doncs que anem cap a zones de risc, que això pot afectar els inversors i de la mateixa manera que els inversors fa 2 o 3 anys no volien saber res d'Espanya i ara sí que hi volen saber i Espanya és un dels llocs ideals per invertir i sobretot Catalunya. Catalunya és una de les regions europees on més està arribant el diner d'empreses, sobretot industrials, que volen invertir a Catalunya. Per tant, és fonamental que el món vegi el nostre país que no ho vegi com una zona de risc important. Llavors, el conflicte que hi ha entre Catalunya i Espanya, si no s'inicia una etapa de negociació, doncs anem cap a una zona de risc
que pot perjudicar la inversió, i això pot perjudicar la recuperació. Zona de risc tant estrictament per Catalunya com per tot Espanya? És a dir, el risc està repartit igual? Aviam, si mirem el que diuen els analistes internacionals, ara estava pensant, per exemple, en Moody's, en Standard & Poor's, el Morgan Stanley, el que diuen és que si aquest conflicte segueix així, a curt termini tots hi poden perdre, que a llarg termini, en una situació de conflicte, qui guanya és Catalunya, i tots ells coincideixen que a llarg termini, si hi ha conflicte, qui perd és Espanya. El que passa que, tot i que Catalunya a llarg termini pogués guanyar, en el que és el curt termini pot ser una zona on hi hagin inversors que volen invertir a Catalunya o que volen invertir a qualsevol altre lloc de la resta d'Espanya i que diguin, miren, mentre això no s'aclareixi, m'ho penso. Llavors, això què pot fer? Doncs paralitzar o retrasar unes inversions que crearien llocs de treball, etc. Per tant, és fonamental que hi hagi un diàleg. Professor Amat, a banda d'aquestes qüestions, dèiem que el pacient en forma de banca europea ha estat radiografiat aquest cap de setmana. Suposo que el Banc Central Europeu vol saber què té entre mans a partir d'ara al novembre. En quin paper quedaran els bancs centrals dels països si ara aquesta feina de control la fa directament Europa? Quin serà el paper dels bancs centrals, del Banc Central espanyol, per exemple? Bé, una cosa és que les principals entitats de cada país, i en el cas espanyol són 15 entitats, aquestes 15 entitats seran supervisades per l'autoritat europea. A part d'aquestes 15 entitats, n'hi ha unes altres. Aquestes altres, que no arriben a la dimensió per ser considerada de talla perquè l'autoritat bancària europea ho supervisi, seran supervisades directament pel Banc Central de cada país, en aquest cas el Banc d'Espanya. De tota manera, la feina que es farà a l'autoritat bancària europea es farà conjuntament amb les autoritats nacionals, en aquest cas el Banc d'Espanya. Per tant, segueix tenint la feina de supervisió, el que passa que ja es fa tot sota el paraigües d'una supervisió única, que això és la garantia perquè si torna a haver-hi una altra crisi, doncs els mateixos errors no passin. Segurament n'hi haurà uns altres, perquè de crisi sempre n'hi haurà de tant en tant. La vida és així, i això és inevitable. En el seu darrer llibre, que es diu Avançant, vostè destaca constantment la importància que té com a clau de l'èxit pensar com a missió, com a objectiu, satisfer els consumidors. Fins i tot que les empreses treballin per donar felicitat a consumidors i als seus propis treballadors. Ara mateix és impossible no qüestionar la capacitat de donar felicitat per part de les entitats bancàries als seus consumidors, perquè el cost d'aquesta crisi, vostè abans l'ha explicat molt bé, els 40.000 milions, l'impacte que té això després en la retallada dels serveis socials. També hi ha una cosa més intangible, però tant o més important com és la confiança, que va quedar lesionada entre els clients i aquestes entitats bancàries. Clar, això ara mateix, és a dir, que hagin aprovat aquestes proves, que torni el crèdit, garanteix que torni la confiança. Clar, aquí un tema molt important és el que dèiem abans, si aquesta crisi ha servit per alguna cosa. Si aquesta crisi serveix per alguna cosa, moltes empreses, i no solament els bancs, tindran que revisar els seus valors. La crisi i les pràctiques que van portar a la bombolla i tot el que va passar després va posar de manifest que moltes empreses, no solament bancs o caixes, sinó empreses de tots els sectors, no van posar en primer lloc els seus clients, ni tan sols moltes vegades els seus accionistes. Eren entitats que posaven en primer lloc els directius, a la cúpula que dirigia aquella entitat, i es van oblidar tant de clients com dels accionistes, inclusiu, en molts casos, dels empleats. Si aquesta crisi ha servit per alguna cosa, aquests valors haurien de refer-se totalment i les empreses haurien de buscar un equilibri més proporcionat entre els clients, els treballadors, els accionistes i els directius. Hi ha hagut molts excessos, i no estic parlant solament del cas del nostre país, sinó això ha passat a tot el món, començant per Estats Units, molts excessos que han vingut motivats per satisfer uns interessos molt concrets d'uns directius que gestionaven l'empresa com si fos seva i realment no ho era. I per aconseguir els seus objectius i aconseguir unes grans retribucions, doncs van perjudicar molt els clients, els treballadors, que molts d'ells han perdut el lloc de treball, i també fins i tot els accionistes. Si aquesta crisi ha servit per alguna cosa, moltes entitats haurien de replantejar-se, espero que ja ho estiguin fent, haurien de replantejar-se els seus valors i les seves prioritats. Abans vostè deia, de crisis n'hi haurà moltes, Aquestes proves d'aquest cap de setmana, aquest posar-se a to, aquest encarar el futur amb més seguretat, no ens blinda en el fons, contra l'ànima humana, que és anar reproduint crisis, no? És a dir, aquesta seguretat no la podem tenir mai, professor Amat. No, i més tenint en compte que el principal causant de la crisi és la codícia de la gent.
Si nosaltres analitzem què va passar de l'any 2004, 2006, 2007, aquella bombolla que es va fer, aquella bombolla bàsicament va ser provocada per un excés de codícia, un excés de riscos, un excés d'endeutament. I clar, això té a veure amb els valors de la gent. Aquests valors han canviat? Jo crec que aquests en concret no. La codícia està on estava, d'excés de riscos segurament en el futur en veurem una altra vegada, i per això és tan important que es vagi millorant la supervisió, perquè la gent és com és i ojalà canviéssim els valors. Deia que havíem de canviar els valors de les empreses, però també els valors de les persones. Abans vostè parlava dels núvols, que fallin els motors d'Europa. La qüestió Catalunya-Espanya també la posava al mig. Pel que fa a les polítiques d'austeritat, creu que anem a Europa cap a un canvi, cap a un relaxament d'aquestes polítiques ara ja? Ojalà. Aviam, amb el tema de l'austeritat, soc dels que crec que ja fa molt de temps que aquestes polítiques d'austeritat haurien d'haver acabat. I inclús els retalls que hi ha hagut els últims any i mig, en la majoria dels casos no s'havien d'haver fet. Estic parlant de retalls que afecten a l'educació, a la sanitat, que afecten a infraestructures bàsiques pel teixit productiu. Ara, això no treu que el sector públic, la gran assignatura que segueix tenint pendent, és fer una reforma de veritat. De la mateixa manera que no s'estan fent infraestructures necessàries pel teixit productiu i per guanyar competitivitat, parlo de connexions amb aeroports, amb ports, del que és el corredor mediterrani, que són infraestructures imprescindibles per guanyar competitivitat, però mentre s'ha fet aquest tipus de retalls, en canvi s'ha seguit gastant més del compte amb infraestructures faraòniques, que és veritat que donen vots, però que serveix per portar trens que van molt ràpid a zones on hi va poca gent, és a dir, això ens costarà molts diners. I, per tant, no s'ha de retallar més, parlo en general, però el que sí s'ha de refer és com funciona el sector públic. El sector públic no s'ha transformat. En aquests anys, el sector privat s'ha transformat. El sector privat ha fet la feina de ser més competitiu, treure greix. En canvi, el sector públic segueix sent el que era fa 5 anys. Hi ha menys sector públic, però és el que era. És a dir, és un sector públic en general poc transparent, és un sector públic que les decisions d'inversió es fan no tant per primar el teixit productiu, sinó per altres interessos, i és un sector públic que no funciona per intentar... El sector públic ha rebaixat sous. Sí, ha retallat, però no ha millorat eficiència. És a dir, el sector públic, jo crec que en general, és veritat que hi ha algun ajuntament, inclús algun el tenim molt a prop, que ha fet millores molt importants, però el sector públic encara no s'ha posat el xip de que té que ser un agent de transformació i de millora de la competitivitat del país i de la competitivitat de les persones. En molts altres països això és així. Al nostre, aquesta revolució encara no ha arribat. Per acabar Europa, en el fons, dic perquè no sé quin és el final, no sé ara mateix, hem estat molts anys dient mana Angela Merkel a Europa, no sé exactament si és així o si comparteix aquesta analítica o aquesta anàlisi. Hi ha en el fons una guerra no declarada entre països deutors i països creditors que no hi ha manera d'acabar? Aviam, cada país defensa els seus interessos i crec que no hi ha tant els deutors i els creditors. Jo crec que cada país, Europa no està unida realment encara. Europa és una suma d'interessos molt diferenciats i el problema de cada un d'aquests països que formen Europa és que tenen interessos electorals molt diferenciats i realment Europa encara no està unida. Una unió bancària i prou no serà suficient. Ajuda. És un camí que porta en una direcció i segurament d'aquí, igual, ara parlo de molt llarg termini, igual d'aquí 50 anys, d'aquí 100 anys, tindrem de veritat una Europa unida, però avui per avui Europa és una suma d'interessos, entre cometes, egoistes i particulars que té cada un dels estats. I quan aquests estats van a Europa a negociar o a prendre acords, doncs ho fan més des de la lògica de cada un d'ells i dels interessos, sobretot electorals de cada un dels seus països, que no des del punt de vista del que interessa a Europa. A Europa encara no ens l'acabem de creure. Professor Amat, gràcies per venir als matins. Ha estat una classe, em sembla, molt profitosa, que espero que els espectadors també hagin tret tot el profit. Es pot ser economista i optimista? I tant. És simplement ser optimista. I un pot ser economista o pot ser electricista o el que sigui, però optimista val la pena ser-ho perquè les coses van millor. Professor, gràcies per venir als matins. Bon dia i bona hora. Bon dia, gràcies. Són les 9.